Quan no hi entra res, això és marcar 0. I pot oscil·lar una miqueta, entre 0, menys 1, més 1. Llavors nosaltres el calibrem amb aquest patró conegut. 10 mil·lígrams litre. Com ho sabem que és de 10 mil·lígrams litre? Perquè l'hem fabricat nosaltres, Martí, d'un patró comprat, que és aquest. Aquest l'hem comprat, l'hem diluït i obtenim aquest. 10 mil·litres de sodi. Ara calibrem l'aparell amb el de dalt, fins que marqui el patró. Ja està. I a partir d'ara ja tenim l'aparell calibrat. Del sodi. Just que torni a 0. Si no hi torna, nosaltres li fem tornar. Ja podeu posar el sodi. Teniu el potet del sodi? Sí. No, el videogar a vegades s'oscil·la. 3,1. 3,1. Ja el podeu apuntar a la pissarra. Porteu els vostres ja. Vinga.